La 37a edició de la Copa Amèrica de Vela començarà a Vilanova i la Geltrú aquest setembre. Aquest matí s'ha confirmat el que és una gran oportunitat de promoció per la capital del Garraf de formar part d'aquest esdeveniment de gran ressò mundial amb què s'estrena aquesta competició internacional. L'opció de Vilanova s'ha imposat davant d'altres candidates com Sitges o Palamós. Del 14 al 17 de setembre, la capital del Garraf serà escenari del primer enfrontament previ entre els 6 equips que disputaran la històrica Americans Cup l'agost del 2024 a Barcelona. Bona tarda. Feia mesos que es plantejava aquesta possibilitat i avui mateix s'ha confirmat la decisió que sigui finalment Vilanova i la Geltrú qui aculli aquesta prèvia del que és el tercer esdeveniment esportiu mundial amb més audiència. La portada informativa d'avui, doncs, la dediquem a l'àmbit esportiu, però com sempre avancem altres titulars d'aquest divendres. El nou CAP de Sitges es construirà al costat de la prefectura de la policia local, a tocar de l'actual ambulatori, que deixarà de ser operatiu. Ara s'ha de redactar el projecte d'un nou equipament que serà més ampli per donar millor atenció a la ciutadania, una necessitat que fa temps que l'Ajuntament reivindica. Nou en surt ahir a la tarda en una nau industrial abandonada al polígon de la Vilanoveta de les Roquetes per un incendi. L'avís va arribar a un quart de sis de la tarda i la ràpida actuació dels bombers va fer que el foc no anés més enllà de l'interior de la planta baixa de la nau industrial abandonada. Hi van treballar nou dotacions de bombers i es va donar poca estona després per extingit. Les deixalles i la runa acumulada són una problemàtica que ja va causar fa uns mesos un altre incendi en aquest mateix polígon. Ribes disposa de noves instal·lacions pel Servei d'Informació i Atenció a les Dones, el SIAT, i també pel Servei d'Atenció Integral a les Diversitats Sexuals i de Gènere. Estaran a la segona planta de l'edifici de Can Salvador Miret i entraran en funcionament aquest proper dilluns. El nou espai permetrà als usuaris més privacitat i també hi haurà un espai destinat als infants. L'església de la Geltrú ja llueix la seva nova imatge un cop restaurat el retaule monumental barroc que s'aspira que sigui declarat bé cultural d'interès nacional. S'ha actuat especialment sobre un atac de corcs i després de 3 dècades de l'última rehabilitació a fons. També s'ha aprofitat per pintar parets i sostres. Mentrestant, a l'església de Vilanova hi continuen les obres que ara ja permeten veure la plataforma del nou altar que s'està construint i que permetrà fer-lo reversible. També ja s'ha obert una nova porta que dona accés a l'altar pel cantó de mar. L'edició 37 de la Copa Amèrica de Vela començarà a Vilanova i la Geltrú aquest setembre. Així ho ha confirmat aquest mateix matí l'organització del certamen. Durant 4 dies, la capital del Garraf serà escenari del primer enfrontament previ entre els 6 equips que disputaran la històrica Americans Cup l'agost del 2024 a Barcelona. Feia temps que Vilanova treballava per aconseguir vincular-se a aquest gran i històric esdeveniment esportiu que la convertirà en el centre del món de la vela entre el 14 i el 17 de setembre, en la que serà també una oportunitat única de projecció per la ciutat i el territori. Vilanova i la Geltrú estrenarà al setembre la 37a Copa Amèrica de Vela i ho farà acollint la primera regata preliminar que donarà el tret de sortida al cicle previ de la competició, que enguany tindrà seu a Barcelona gairebé un any després, l'agost del 2024. Aquest matí s'ha confirmat el que és una gran oportunitat de promoció per a la capital del Garraf de formar part d'aquest esdeveniment de gran ressò mundial amb què s'estrena aquesta competició internacional al Mediterrani. L'opció de Vilanova s'ha imposat davant altres possibles candidates com Sitges o Palamós. Vilanova es convertirà així durant 4 dies en l'escenari de l'estrena dels 6 equips participants que seran a Barcelona aquest estiu i que s'enfrontaran per primera vegada a bord d'embarcacions de la classe AC40 al port vilanoví, considerat el tercer més important a Catalunya i que l'organització ha trobat idoni per al que serà un autèntic espectacle en el món nàutic amb vaixells d'última tecnologia que agafen en grans velocitats i s'eleven per sobre el mar. Aquests 6 equips són la Lingui Red Bull Racing, l'Emirates Team New Zealand, el Luna Rossa Prada Pirelli, l'American Magic, l'Ineos Britannia i el Cat Challenge Racing.
Les regates es disputaran a pocs metres del port i des de zones com la Daurada se'n tindrà una panoràmica excepcional. I és que un dels aspectes que s'ha valorat del port de Vilanova precisament és la proximitat dels equipaments al camp de regates. Hi haurà zones públiques per a un gran village i les instal·lacions de Pandenis Vilanova i de Vilanova Gran Marina serviran com a zona tècnica per als equips. Les regates també comptaran amb el suport del Club Nàutic Vilanova i el seu equipament. A l'organització de les preliminars de Vilanova s'hi destinaran 3 milions d'euros per part de la Generalitat i de la Diputació de Barcelona. La Copa Amèrica és la regata més important i més antiga del món, un trofeu que es disputa des de 1851 i el tercer esdeveniment esportiu mundial amb més audiència a nivell global que projecta la imatge de la ciutat i del país anfitrions davant centenars de milions de persones a tot el món. Suposa un gran honor i una responsabilitat. Serà molt ben rebut, ja ho hem pogut treballar doncs, primer amb els que estem doncs, utilitzant aquest port, aquesta zona portuària, que ja, doncs, ja ens hem començat a treballar. Doncs, ara s'ha de fer doncs, l'altra part de treball més intern, de fer tots els preparatius, d'organitzar, de també activar tots aquests voluntaris que hauran d'estar doncs, presents durant els dies més forts de la celebració, però també la setmana prèvia, abans de que ja estaran instal·lats a la ciutat, i això el que representarà doncs, és una visibilització a tot el món. O sigui, és un esdeveniment, és una regata que està seguida absolutament des de fa molts i molts anys a tot el món, però a més per ser la primera, i per ser la primera preliminar que es fa i es fa a Vilanova i la Geltrú, encara doncs, tindrà més repercussió. És un esdeveniment i un anunci importantíssim. Ja vam anunciar que la Copa Amèrica 2024 se celebrava a Barcelona, però des de la Generalitat enteníem que era un event no només de ciutat, sinó de país. No? I per tant, que la primera preregata d'un esdeveniment amb audiències internacionals, de fet és el tercer esdeveniment més vist del món, que s'extengui també per les costes catalanes i que el Garraf, el Penedès i Vilanova tingui l'ocasió de celebrar la primera preregata és una gran notícia. No? La Generalitat de Catalunya està començant a plantejar el projecte per substituir l'actual centre d'atenció primària Sitges a un altre emplaçament del barri del Poble Sec. És una necessitat que l'Ajuntament sitgetà porta demanant des de fa temps perquè a les actuals instal·lacions hi falta espai. Tot i això, el projecte està encara a les beceroles perquè tot just ara es comencen les converses per redactar el projecte. El nou cap de Sitges es construirà al costat de la prefectura de la policia local en uns terrenys municipals a tocar de l'actual ambulatori que deixarà d'estar operatiu perquè, segons el govern sitgetà, la Generalitat no vol tenir dos centres mèdics a la vila. Inicialment, el Departament de Salut volia construir les noves instal·lacions a la plana, però la proposta no va convèncer l'Ajuntament si només havia d'haver-hi un. Finalment, la Generalitat ha accedit i ja està en contacte amb la Regidoria d'Urbanisme per redactar el projecte. Salut de la Generalitat no vol construir cap que siguin de més de planta baixa més planta primera, no vol fer edificis alts i per això necessita superfície. Per tant, necessitava una superfície prou gran com per implementar aquest edifici de planta baixa més 1 i on capiguin tots aquests serveis que cal per millorar l'assistència sanitària a Sitges. A més, les instal·lacions actuals del CAP retornaran a l'Ajuntament. Encara no hi ha res definit, però el consistori ja ha començat a avaluar quins usos alternatius es podrien oferir. A veure, hi ha diversos serveis municipals que tenen mancança i dèficit d'equipament i d'espai, amb serveis socials, per exemple, seria un dels usos que es podria utilitzar, però bueno, estem encara valorant quina mena de serveis se pot instal·lar en aquest edifici. D'altra banda, actualment el solar on es construirà el CAP és un pàrquing i l'edificació del centre de salut implicaria d'entrada acabar amb les places d'aparcament. L'Ajuntament sitgetà, però, estaria estudiant si la Generalitat accepta posar-ne un just a sota de la nova construcció. D'entrada, però, segons fonts municipals, Salut s'hi nega. Ribes té noves instal·lacions del CIAT, el Servei d'Informació i Atenció a les Dones, i del SAI, Servei d'Atenció Integral a les Diversitats Sexuals i de Gènere. Estan a la segona planta de l'edifici Can Salvador Miret i entraran en funcionament aquest proper dilluns. Fins ara, aquestes instal·lacions estaven a l'edifici municipal de Can Puig, però estaven situades en altres oficines locals.
Aquest nou espai permetrà ara als usuaris disposar d'una entrada directa amb molta més intimitat i un millor servei. Hi ha una sala especial d'atenció a les dones, amb un espai destinat també als infants. A més, disposa d'una sala per conferències. L'any 2021 van començar les obres per acondicionar l'espai i fins aquest 2023 no s'han pogut acabar. L'Ajuntament de Sant Pere de Ribes ha explicat que la pandèmia de la Covid ha impedit finalitzar abans les reformes d'aquest espai, que ha costat 45.000 euros. L'objectiu del CIAT és eliminar les desigualtats i discriminacions que pateixen les dones per raó de gènere i donar també assessorament jurídic i psicològic a les dones que ho necessitin. L'any passat es van atendre 231 dones, 70 de les quals van necessitar servei psicològic. Realment és un espai que té molt bona comunicació i és un espai que ens permet aquesta intimitat a les usuàries i als usuaris. Aleshores, això permet també que s'expressin millor, que s'expliquin millor, poder donar aquest servei, aquesta atenció, per tal de permetre aquesta intimitat. I anem cap a Cubelles. El municipi té previst iniciar d'aquí uns dies les obres de construcció del que serà la primera promoció d'habitatge social al municipi. Es construirà a l'avinguda 11 de setembre, a la zona de la Mota. Tot just avui, l'Ajuntament cubellenc ha fet el darrer pas per iniciar aquesta construcció. L'Ajuntament i la Fundació Sales, promotora del projecte, han signat avui mateix la cessió dels terrenys en els que es tira endavant la promoció de 124 vivendes de lloguer social. Es tracta d'un solar de propietat municipal que l'Ajuntament ha cedit a la Fundació per un període de 75 anys. El consistori cedeix els terrenys i la Fundació Sales, conjuntament amb la Fundació Nou Lloc, assumeix tot el procés per fer vivenda social a Cubelles, des del projecte constructiu a l'explotació i selecció de les persones i famílies que hi podran accedir en règim de lloguer social. Es calcula que els 124 habitatges estaran acabats en 18 mesos i just després ja hi podran accedir les famílies assignades. Seran d'una, dues i tres habitacions amb plaça d'aparcament i tindran uns preus que oscil·laran entre els 260 i els 500 euros mensuals. L'Ajuntament de Cubelles es mostra satisfet per haver pogut començar a projectar i iniciar les obres en un mateix mandat per un projecte que té molta demanda, amb unes vivendes que tindran totes les prestacions i amb un elevat nivell d'eficiència energètica, ja que rebran també una subvenció del Fons Europeu Next Generation. Hi ha molta petició des del primer dia que vam fer el primer anunci. És que a mi no em paren d'entrar whatsapps que donin l'enllaç de la pàgina on es poden apuntar. Bueno, hi ha una demanda important. Després es mirarà, això se n'encarregarà la mateixa fundació de fer la tria, que l'Ajuntament no intervindrà per res, evidentment, i bueno, són ells els que, mentre es construeixen, no, una vegada estigui construït, faran aquesta selecció de les persones. Tenen tot el confort i totes les qualitats que podria tenir un habitatge construït en aquests moments d'obra nova. Són habitatges que ja pel codi tècnic tenen una confortabilitat molt major que els habitatges més antics a nivell d'aïllaments acústics i tèrmics, però és que a més aquestes promocions, com que tenen subvencions del Next Generation, són promocions amb una alta eficiència energètica. Nou en surt ahir a la tarda en una nau industrial abandonada al polígon de la Vilanoveta de Sant Pere de Ribes per un incendi. L'avís va arribar a un quart de sis de la tarda i la ràpida actuació dels bombers va fer que el foc no anés més enllà de l'interior de la planta baixa de la nau industrial abandonada. No hi va haver tampoc cap dany personal. Hi van treballar 9 dotacions de bombers i es va donar poca estona després per extingit. La primera inspecció indica que l'estructura de la nau no ha quedat afectada, tot i que caldrà revisar quin ha estat l'afectació general. Hi havia una gran quantitat de brossa dins i fora de la nau. Les deixalles i la runa acumulada són, de fet, una problemàtica que ja van causar fa uns mesos un altre incendi en aquest mateix polígon, aleshores a l'antic edifici de la Paujot. Aquella vegada l'incendi va afectar l'estructura, el que va propiciar l'enderroc i la posterior neteja per part de l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes de la nau, que era de propietat privada i que s'havia convertit en un abocador de deixalles i on també hi dormien persones sense sostre. Una actuació que el govern ribetà ja va anunciar que volia repetir en altres solars d'aquest sector de les Roquetes, que es vol regenerar per convertir en una zona que combini l'ús residencial, comercial i industrial.
L'església de Santa Maria de la Geltrú ja llueix la seva nova imatge després del procés de restauració que s'ha fet al retaule barroc policromat del segle XVII i també amb la pintura de parets i sostres. Tot i que encara queden pendents alguns treballs més, el temple ja ha recuperat fa unes setmanes la seva activitat de culte, que es va haver d'aturar durant un parell de mesos per aquestes obres. Entrem avui a l'església de Santa Maria i també a Sant Antoni, on actualment està tancada i on s'hi estan fent obres que avancen també a bon ritme. Així ha quedat el retaule barroc de l'església de Santa Maria de la Geltrú després de la intervenció que s'hi ha fet per treure la pols i, sobretot, també per fer una desinsectació per actuar sobre un atac de corcs. Feia 30 anys que no es feia cap rehabilitació a fons al retaule monumental. I aquí a Catalunya, segons els mateixos tècnics de la Generalitat, ens diuen que només n'hi ha 4 d'aquest tipus, o aquest de la Geltrú és el quart amb importància després de Cadaqués, Arenys de Mar i el Miracle, ja vindria aquest monumental, vol dir que ocupa tot un espai d'aquest estil barroc, ben conservat. Sí que hi ha algunes peces que són noves després de la guerra, però en el conjunt està molt ben conservat i molt ben valorat. El retaule és bé cultural d'interès local i s'aspira ara que sigui també declarat bé cultural d'interès nacional. Coincidint amb aquesta intervenció, també s'han pintat parets i sostres. Refer la pintura de l'església, que és el continent de contingut que és el retaule. I per tant s'ha fet, el més espectacular és el color blau de les voltes, perquè és el blau que ja hi havia a la cúpula, que indica que és una església mariana. I després s'han refet les parets i algunes motllures, sobretot la motllura principal, on hi ha una inscripció que guarda sentit amb el sentit de Maria, de la Mare de Déu, etc. Tot i que l'església ja fa un mes que ha recuperat la normalitat pel que fa a la seva activitat de culte, resta pendent una petita part de pintura a les arcades de les capelles laterals. No s'ha pogut actuar a la cúpula per qüestions tècniques i econòmiques i s'ha deixat per més endavant. També hi ha la voluntat d'adaptar la porta de manera que es pugui veure l'interior de l'església encara que estigui tancada. Ens dol una mica que des de la parròquia la ciutat no ho conegui, per això també pintar-la, restaurar-la, obrir-la a la ciutat ens és un motiu de goig. Havia passat molta gent de fora que no s'ho coneixia, alguna escola també hi ha vingut i estan molt joiosos, molt contents i descoberts. No? En Vilanova tenim patrimoni de molt valor i s'ha de posar al dia perquè la gent el pugui disfrutar. A l'església de Sant Antoni de Vilanova, que es manté tancada al públic, i continuen les obres per renovar la zona de l'altar. Ja es pot veure ara la nova plataforma que permetrà tenir un altar reversible, amb celebracions que es podran fer mirant a la façana de les Neus quan hi hagi menys públic o mirant a la façana de Sant Antoni com fins ara quan s'ocupi tot el temple. En aquesta fase de les obres ja s'ha obert la porta que donarà accés a l'altar pel cantó mar, a través d'una rampa, per sota d'un vitrall circular que ara queda a la vista des de l'altar. Amb aquesta intervenció a Sant Antoni s'han eliminat els 12 graons que hi havia fins ara per accedir a l'altar. La previsió és que les obres acabin a finals de juny. La Colla Jove de Castellers de Sitges comença temporada aquest diumenge amb una actuació a Gironella. Encara aquest 2023, amb l'objectiu principal de tornar a portar a plaça el 4 de 8. Un cop l'aconsegueixin i si les coses van bé, volen intentar el 3 de 8, un castell inèdit per la colla, i també la Torre de 7. Aquesta temporada, a més, comencen els assajos amb una 60ena de persones. La Colla Jove de Castellers de Sitges encara en la temporada 2023 amb opcions de màxims. El primer objectiu de la temporada serà descarregar el 4 de 8 com més aviat millor. Un 4 de 8 que va quedar carregat en la darrera actuació de la temporada anterior. Però els de la camisa de color vi no en tenen prou només amb el seu castell més destacat. Tenim moltíssimes ganes de portar el 4 de 8. Portar el 4 de 8, portar tots els castells de 7 que siguin possibles. I per què no somiar anar una miqueta més enllà, per què no? I seria ideal poder plantejar-nos el 3 de 8 per primer cop i assajar-lo en sèrio per primer cop a la història. Simplement amb el fet de portar un cop a plaça el 3 de 8 estarem supercontents. I bueno, amb ganes de castells grans que ja comencem a preparar des d'ara al primer moment. O sigui, cada moment pinta bé i comencem bastant forts.
Per aconseguir l'objectiu del 3 de 8, abans, però, la jove de Sitges està treballant pis per pis l'estructura del 4 de 7 i del 3 de 7 per fer realitat primer el carro gros i després centrar-se en el 3 de 8. Tampoc descarten portar plaça a la torre de 7. Per aconseguir aquests tres grans objectius, volen perfeccionar primer les pinyes del castell. Volem impulsar assajos de pinyes específics on ens fixem molt, on busquem aquesta excel·lència del castellà de pinya. I a més, sabem que és vital, per exemple, per castells com la Torre de Set, que també ens el plantegem. La pinya és fonamental, és la que decideix si el castell es fa o no es fa. Durant la primera actuació de la temporada, aquest diumenge a Gironella, esperen portar a plaça el 4 de 7 i el 3 de 7 amb un castell complementari de 6. De fet, la jove estudia que sigui el 5 de 6 per preparar-se per la Diada de Sant Jordi, en què volen aixecar el 5 de 7. Castells avui per tancar edició de l'informatiu. Ara, tot seguit, els esports, tota la prèvia del cap de setmana, amb partits destacats, com el de l'arrencada de la segona volta de Nacional Catalana pels dos primers equips del Club Patí Vilanova i el compromís també d'un club de futbol Vilanova a Primera Catalana que rebrà la visita del Martorell. Ho expliquen tot seguit a l'Aldia Esports. Nosaltres, com dèiem, tanquem edició i tornem dilluns vinent amb més actualitat. Bon cap de setmana.